CaixaBank patrocina els esports. El Covisa Manresa va aconseguir empatar 4 gols en l'estrena de la temporada a la segona divisió B de futbol sala. El Covisa va haver de remuntar 2 gols dels colomencs, que van estar més ben col·locats i amb energia sobre la pista. De fet, la cosa podia haver estat pitjor perquè els visitants van disposar d'oportunitats de doble penal que no van saber aprofitar. El Covisa Manresa, empès per l'energia del Pujolet, va ser capaç de reduir la distància abans d'arribar al descans. Sobretot en la primera part ens ha faltat una mica de ritme, una mica d'intensitat, i ells han sortit bastant millor que nosaltres. De fet, prova d'això són els 2 gols, que són 2 situacions de córner, de pilota parada, que no hem estat tensionats i que al final ha sigut aquesta situació. I és que la segona part va ser tot un espectacle de futbol sala. Primer, el Covisa Manresa va aconseguir empatar el partit a 2 gols. Manresans van tenir oportunitats per posar-se per davant en el marcador, però una desafortunada jugada provocava l'expulsió d'un jugador de l'equip manresà, que es va traduir en gol ràpid dels colomencs. Quedaven poc menys de 3 minuts pel final. Paco Cachinero, l'entrenador del Covisa Manresa, va apostar pel porter jugador i li va sortir bé. Els manresans empataven el partit. Per primera vegada, el Covisa Manresa, després, va ser capaç d'avançar-se en el marcador. Però poc pel final, i en una jugada de porter-jugador, el Santa Coloma va empatar a 4 gols i repartiment de punts en un partit on el Covisa va destacar per treure energia i caràcter per donar la volta a un mal inici. Hem acabat molt bé i l'equip, tot i les baixes, doncs hem estat, jo crec que molt intens en aquesta segona part. L'actitud boníssima, felicitar els jugadors per a l'esforç, han fet un esforç magnífic i jo crec que al final, bueno, no sé si el resultat és just o no és just, però crec que la segona part ho hem lluitat per intentar aconseguir la victòria. Llàstima que no ho hem pogut assolir. Bé, és cert que va haver-hi jugades amb polèmica a les dues bandes, però va haver-hi una jugada important amb targeta groga per a Aron, del Manresa, quan ni tan sols va tocar el jugador visitant, que va posar més pa que formatge tot tirant-se al terra. El Covisa Manresa en volia més, però el públic va marxar molt content del gran espectacle que van oferir Manresa i Santa Coloma en aquest primer partit de la temporada 2023-2024 de la segona divisió B de futbol sala. CaixaBank ha patrocinat els esports.